Jo crec que el nostre procés constituent és nostre, no pot ser de cap altre poble d'Espanya, perquè responem a unes circumstàncies històriques i concretes en aquests moments diferents i irrepetibles en altres llocs. Per exemple, a altres llocs d'Espanya no era possible que es produís la manifestació del juliol del 2010 i, per tant, nosaltres hem de fer el nostre procés, estem fent el nostre procés. Ens anirà molt bé que el conjunt d'Espanya o altres llocs, altres pobles d'Espanya, es posi en marxa un procés constituent propi, evidentment, perquè tot això pot acabar amb suport mutu i a nosaltres ens pot anar molt bé, perquè no serà fàcil fer aquest procés. Però el nostre és el nostre procés i nosaltres som una nació que té dret a fer-ho.